Pressic. Què dius? Full equip, Pressic, avui. A tope. Casco, palpis. Introducció al bikepacking, senyors i senyores. Senyoreta Megamo, avui només portem el kit de davant. I mireu quina qualitat, nen. Quin clàssic de Diamondback. Això és real, real bikepacking, eh? Pam. Llavors, detalls aquí. El forgero professional. Pressic. Ep, aquí no tenim sol. El Jordi Presseguer, amic meu de tota la vida. Tota la vida no, de grans, però com de si fossin de tota la vida. Va veure els meus vídeos de la Catalan Coast i s'ha viciat, tio. Va dir, això vull tractar amic meu. Amic meu, hem d'anar a tombar. I avui, estrena del Supri. Vinga, a tope. Vámonos, un, dos, tres. Bam! Bam! Estilo compadre, nen. Bam! Excursió, avui que fa fred, eh? Avui fa un fred que enamora. Va, pari, em sembla que és el dia més calorós de l'estiu. 37 graus marcava fa un rato el cotxe. La que no m'espera. Pressing catch. Ostres, tu, com està? Com està el raïm? Dolcet, dolcet. Ara. Quasi tot és pell, eh? No hi ha gens de jugo. De suc. Mireu el Pressic, tio. Quin professional. Quina planta. I com s'ha muntat el xiringuito, eh? Ni les forges, ni bosses de bikepacking, eh? A l'autèntic estilo compadre, nen. Sí, sí. La vareta. Que porta allí unes leites per després quan fem pit stop. Clar. Per quan arribem, m'he puesto. Sí, com vulguem. Això d'aquí què és? Que no ho sabeu. La funda del nòrdic. Així ens podem posar dins, no em vas dir. Així acurrucaïtos. Sí, sí, no cal gastar-se calés. Amb el mínim, mira, l'esterilla que tothom ha tingut per anar de colònies sí. I de pànquin. Qui no surt a fer un vol és perquè no vol. Això. Rocs. A bon redeu sempre, a contrallum. Sóc un magneto, sujeto. Pressic, com va de moment? De moment pata. Pata. Anem aquí, xino-xano. Superbé. Ara que estem aquí parats, mentre anem amb bici rai, eh? Però ara està caient una xufla aquí de sol. Sí, sí, brutal. Fuà, anem cap a... Ara ja estem aquí a Puigpelat, eh? Puigpelat aquí, hem passat per Alió, Puigpelat i cap a Vilavella. Hòstia, un pou. Hòstia, el senyor Essity. Bueno, aquí diu... Unió Europea. Però aquí... Ja calé, tu, Puigpelat. Joder, quina pujadeta, Pressic. Cap a l'esquerra, sí. A la dreta, a l'altra esquerra. Soc dislèxic, tio. Oh, que bonic. Tira, tira. Uia. Tu, que les alforges aquestes no són ultra... Bueno, sí que són resistents, eh? Aquesta homemade, do it yourself. Avui aquí, introducció al bikepacking, capítol 1. Aquí capítol, avui introducció al Jordi, al mundillo bikepacking. Ja us explicarà ell què li sembla i si les classes han anat bé. Vinga, vamonos. Vilavella. Paradinha, tu, a Vilavella. Aquí, la pressió aquí. Reomplint l'aigua perquè estan els bidons caldo, eh? Mira que sóc de bon... que tinc tolerància a l'aigua calenta, eh? Però és que d'avui és terrible, eh? Molt, molt calenta. Seguim. Estem a Vilavella, direcció cap a Bràfim i anem fent-ho, super tranquils. Arribem a Bràfim. Allà al fons veieu Montferri. Amplieu la pantalla. Darrere Rodonyà. Torre del Moro. I el Pressic, tu, biciclista professional. Professional, nen. Professional.
Si ho hagués fet tota la vida, tio. Màquina. Mim meu, eh? Arre, paradinha d'aigua, abràfim, next stop, Vila-rodona. Vila-rodona. Ja. Hem de parar, que pressic, perd aire la roda al davant. Pinxasso, nen. A fer dies que no feia una paradinha d'així. Però bueno, cos del directe. Què hi farem? Mireu la culpable. Ep, una mica de llum. Punxa aquí clavada i la que ens estava donant pel cul i que l'altre dia ja tenia la roda punxada, pobre pressic, i avui tornem-hi. Ara sí, eh? Ara sí. Ja l'hem trobat, la culpable! La rodona, parada i fonda. És gat vell, eh? Sopri és gat vell. El puto, l'altre dia vaig seguir el seu vídeo, vaig estar buscant, dic, no hi ha res, no hi ha res, i fot el dit aquí en un moment i... Pam, a la primera. Deditos mágicos. Pressic Sunset, xaval. Sunset Pressic. Hem fet allí la paradinha, trobat punxa, arreglat ja. Portem càmera nova. Sí. Pressic ja va content. Tot content. I amb la set que fa calor, molta calor. Estem en plena onada supersònica de calor. I han caigut allí ràpid dues cervesetes, eh? I bones. I bones, i fresques. I ara es passó, eh? Ara hem posat les rodines, la bicicleta. I anar-hi anant. I bueno, va. Ara passarem per aquí la Farga, de Vila-rodona. Ai! La vida del youtuber, tio, que és complicat. Aquí vaig fer jo la meva festa de casament, aquí baix. Ara, no, ara us ho ensenyaré. No cal que us caseu, perquè us separareu al final. Ui! Adéu, padrina! És el tato, que va de canto! Ja, tio, això és... Això és reality, això va en directe. El que deia, no cal que us caseu. Perquè la gran majoria de les bodes com acaben? En llavors sí, menys el Pressic i la Mimi, que són els màquines, tio. Com els estimo, tio. Però s'ho curren, com el meu amic Ramon i la Sandra. Forever and ever. Cuida. Ah, això. Les relacions s'han de cuidar. L'altre dia no sé qui discutia que si l'amor i l'amor... Que l'amor s'acaba, té els dies comptats. Tu penses que t'enamores i fas, eh? I després, si no cuides, xiu, s'ha d'anar regant. Els mimitos que mai es perdin. Mimitos, besitos, etc. Però bueno, que us estic fotent el rotllo i hem vingut a parlar de bikepacking. No d'amor, lobbies in the air. La cervesa. Això és el senyor Estrella d'Am, mediterràniamente. Eh? Vinga, va. Que es fa de nit i anirem a sopar. Tenim un sopar preparat que flipes. Camí de les Terres del Gaià. Pam. Aquest tram és preciós. Ara us ho ensenyaré una miqueta perquè tinc... us vam fer una mica la idea. Que no té tot de Girona, sempre. Oh, maia. Teníem el pont, eh? Però nosaltres zona zàping. Zona zàping. Ta-ta-ta-ta! Vinga, ara, xou. Xou, xou. Vinga. Ara, uno. Pam. Què? Què me'n dieu? Esteu flipant, no? Què? Estàs tu. Que no mola, eh? Pam! Territori Gravellana, eh? El camp Lovers. 1000%. Ep, vegeteta. Iuhu! A ver, no em mateu, loco! I estem a Aigua Múrcia. El que més m'agrada d'Aigua Múrcia són totes aquestes pedretes que veieu. Hem tot de pedres per tot el poble, superxules i superboniques. Bueno, també hi ha coses diferents. Ho veieu? Que m'encanten. M'encanten. És super, super guai. I està per tot el poble, n'hi ha un munt. Aigua Múrcia. El poble terme municipal més gran de Catalunya. Sí, sí, no, no és una broma. Terme municipal més gran de Catalunya. Que va des d'aquí, les pobles... Santes Creus, té monestir de Santes Creus, pertany a l'Aigua Múrcia,
Santes Creus i Pla de Manlleu, que està a l'altra punta darrere de la muntanya. Aquestes muntanyes no, més. Les que hi ha darrere, al darrere. O sigui, que apunteu-vos-ho. Aigua Múrcia. Només per les pedretes. Mira, mira, cosi d'estones. Val la pena. Cap a Santes Creus. I llavors ja, direcció Mas del Plata i hem de sopar. I aquí, reunió, mira, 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 associació cultural, assemblea. Esto es reality. Ara saludarem a tothom i a veure què diuen. Bona nit a tothom, eh? A veure, ep, adéu. Pues que garbe el tio. Fent amics, eh? Presic. Assemblea extraordinària, nen. Sí, sí. És la seva que estaven decidint. És com tu, que ets un assembleari, tio, sindicalista, tio. És un sindicalista, eh? CGT a tope, tio. Va fer un discurs. CGT. Libertat. Basta de pressió. Algun déu. Com la manida ahir. Una pari de lluita. Com? Acabem amb la pau social amb les empreses, que ha estat una embusteria, que ens volen enganyar, que ens estan putejant durant tot un munt d'anys, i quan negocis el conveni i signes et diuen ja tenim la pau social, ja tenim uns collons. No li tenen ganes la Guàrdia Civil. Què va? No li tenen ganes! Sindicalista! La Badia Santes Creus. Ah, se'ns posen aquests arbres aquí al mig. Monestir de la Ruta del Cister, que us ho vaig ensenyar fa uns dies. Això és una caca. Algú ho provar molt bé, però no pots fer zoom. Llavors queda una mica així, així. Però bueno, ni tan mal. Santes Creus. Ni anar-hi tant. Quina calma amb aquests paratges, eh? Sí. I la breda. Hòstia, quin cel. Quins colors. Santes Creus aquí darrere nostre. I el Prèssic aquí. Donant-ho tot, també. Pujada, eh? I jo també, eh? Llavors, avui és un dia planer, però ara toca pujar, eh? Aquí estem. Vamos. Quina temperatura que hi ha ara, tu. Espectacular. Espectacular. Correiret. Anem cap al pla. Mira, en Prèssic, que està content. Ja porta més de 30 quilòmetres. Tot content. Està tot content i motivat. Sí, tio. Que guai. Quina temperatura. Què et sembla això, el bikepacking, nen? M'encanta. Slow life, life more, tio. Slow life, life more. Keep calm. Anem molt a poc, tio. Per disfrutar del camí. Clar que sí. Que és el que importa, tio. I ens fotrem un superó. Oh, ja ho veureu, ja. Ciao. Aquí hi ha xous. Amb els frontals, Prèssic. Què? T'ha passat? Te l'has enganxat? Sí. Happiness! Flower power. Mira, mira com enfoco. Estic jo aquí sota. Anem a Prèssic aquí una mica apurat, eh? Comença una ferit de bala, eh? Ferit de bala perquè te gane. Ja porta 35 quilòmetres, ben bo. O 40, no, 40, no, 35. Però veieu allà les llumetes? Anem a veure el senyor Mazinger. Epa, aquí, una mica de llum. Mazinger, i se n'anirem a dormir en un lloc secret. Volíem anar a Fontscaldetes, però no. He tingut una pensada molt millor. I que dormirem, que flipes. I en 3, 2, 1, tenim el senyor Mazinger davant nostre. Ara us ho ensenyo. A Prèssic! Prèssic, tio, m'ha arribat aquí, què? Estem flipant amb la gent que hi ha, Mas del Plata, mira. Sí, sí, em fastim molt el que flipa. Està a patar. A tope. Que quasi no es deixen veure el Mazinger, tio, el tenim allà darrere i no es veu. Que ara ens fotran aquí un taulau flamenquito guapo. Reomplim aigua a la font i m'ho anem a sopar, que ja hi ha una gana de bojos. Veto aquí la nostra cabanya. Avui dormirem aquí. Prèssic. Què? Top. Estàs flipant, eh? Sí. Anem a obrir el catxarro. I anem a sopar, urgent. Que mare de Déu... Espera, tinc llum. Quina gana que tinc. Quina gana que tinc. Som-hi. Ei, aquí estic. A veure, foco, càmera, acció. Estem aquí acabant de fer el sopar. Ja ens hem liat aquí i ja ens hem fotut aquí unes llaunes
De calamar en... No, com era això? Calamar al... De l'ajillo. Polpo l'ajillo, calamar en sotinta, sardines en escabeig. I ara una miqueta De sopeta. De sopeta, amb verdura, amb caldo de verdures i sèmola. I està top. I el senyor... Adam. Rico, rico, rico. I felicitat i tranquil·litat. Mireu quina lluna que tenim avui. Impressionant. I que poc costa ser feliços. No us enganyeu, que la felicitat no la porta viatjar a l'altra punt del món. Estem al costat de casa, eh? Avui estem aquí al costat de casa. I estem tan bé. Però sí, que amb forquilla no cal menjar, eh? Que tinc una cullera per tu, també. Perfecte. Estem aquí a tope. Va, quan ens ensenyem el nostre llit, flipes. Com ho veieu, això? A tope. Perfecte. Catrinya, aquí. Temperatura ideal. Aquí no veureu gaire res. Pla Santa Maria. I la lluna, tu, i la lluna. Increïble. Ara sí. Ep. Us diem bona nit. Amb la lluna aquí de fons. Pressic. Bona nit. Bona nit i tapa't. A tope. Aventures bikepacking. Bé, Husky Team, què? Si voleu fer el bateig bikepacking, és el vostre moment, tio. A tope, per un mòdic preu, introducció. Coaching bikepacking. Bona nit.